Aquesta imatge s'ha repetit avui a diferents indrets de la Serra de Tramuntana. Els esclafits registrats avui migdia han arrabassat centenars d'arbres i han causat nombrosos desperfectes. Els nuclis més afectats han estat Esporles, Estellencs, Banyalbufar, Valldemossa, Deà i Puigpunyent. Cap municipi de Mallorca, però, ha quedat al marge de les pluges intenses i el fort vent. Bon vespre. Les tempestes han obligat a tallar diversos trams de la carretera, al llarg d'avui de matí. En aquests moments roman tancada la MA10 entre el quilòmetre 75 i el 80 i la MA1100 entre la Granja d'Esporles i la MA10. Ha estat un matí, com dèiem, intens, que ens ha deixat imatges com aquesta. Hòstia! Han estat enregistrades per un ciclista que s'ha trobat enmig de l'esclafit a l'entrada de Bunyola. El ciclista, per cert, està bé. Segons l'U2, el temporal ha causat mig centenar d'incidents a les illes, la gran majoria a Mallorca. El temps s'ha calmat un poc. Durant l'hora baixa, però, Marc Alentell, encara no han de baixar la guàrdia, no? No poden baixar la guàrdia perquè fa poqueta estona han tornat a arribar les tempestes. Aquesta vegada afecten en aquest moment cap a Eivissa i també, sobretot, en el cas de Formentera, que comença a ploure de bell nou i que ruixats d'aquestes tempestes, aquestes immediates hores, poden tornar a arribar a la resta de l'arxipèlago, però ja ho deim, no amb la mateixa intensitat que han tingut durant avui de matí. Fixeu-vos ara mateix aquí. Aquesta és la situació. Tot d'una repassarem les millors imatges que ens deixa aquest canvi de temps sobtat, però abans altres titulars de la jornada. Balears demana la col·laboració de l'exèrcit per reforçar les tasques de rastreig. Salut ja ha remès la sol·licitud formal al govern central. Reclamen 100 efectius. A les Balears hi ha ara mateix 190 professionals dedicats al rastreig de casos de Covid-19 i en formen 30 més. Tot per controlar l'expansió del virus que en el darrer mes s'ha disparat. El passat 29 de juliol hi havia a les illes 165 casos actius. Avui en tenim 2.506. Acaba sense incidents importants el primer dissabte de noves restriccions a les Balears. La policia de Palma, Calvià i Sóller assegura que, en general, s'han respectat les noves mesures. A Eivissa s'han multat dues persones per fumar a l'espai públic. A Menorca, on hi ha hagut més confusió, ha estat a l'hora de desallotjar les platges i parcs durant la nit. I resignació entre els espectadors de cinema i els exhibidors per la nova restricció que prohibeix consumir begudes i aliments a les sales. La mesura arriba en un cap de setmana important per l'estrena de Tenet, una de les pel·lícules més esperades de l'any. A Menorca, qui la vulgui veure haurà d'anar a Ciutadella. Aquestes sales són les úniques obertes, ara per ara, a l'illa. Les agències de viatges alemanyes constaten una davallada de les reserves a Mallorca per mort de la recomanació del govern d'Angela Merkel de no viatjar a les Illes Balears. Els principals turoperadors del país han cancel·lat els vols a les Balears i tan sols es mantenen els viatges aliens als paquets vacacionals.